Hola, bona nit. Un altre cop aquí estem en aquest programa especial Fòrum que fan els nens i les nenes del Consell dels Infants de Badalona fent-li preguntes submetent, perquè jo utilitzaria el verb submetent a preguntes a l'alcaldessa de Badalona. I Déu-n'hi-do les preguntes que els hi hem fet i Déu-n'hi-do les preguntes que es preparen ara mateix. Alcaldessa, bé? Còmoda? Molt bé. Sí, li han agradat les preguntes que han fet els Molt nens? interessants, sí, algunes de compromeses, No, això anava a molt dir. interessants. I d'actualitat. Jo dic sempre el mateix, que hi ha persones que es pensen que els infants, perquè són infants, no són ciutadans, i són ciutadans de primera, en el sentit de que estan molt preocupats per tot el que passa i tenen idees molt bones i se'ls ha d'escoltar moltíssim. A més, recordem-ho, són més de 1.000 nens, ells representen a més de 1.000 nens que han elaborat, diguem-ne, col·lectivament aquestes preguntes. És a dir, això és el resum de totes les preguntes que han anat elaborant als seus centres i al final ha sorgit aquestes preguntes, com la que ara mateix farà l'Òscar Gonyalons, que el tenim de peu des d'abans d'acabar la publicitat, i estava de peu l'Òscar, enhorabona. Tu ets de 5è, oi, del Llorenç Artigas? Doncs endavant, Òscar. Tindrem els llibres de text gratis a les escoles? Veus quina pregunta? Déu-n'hi-do. El que tindrem és el programa de la reutilització dels llibres de text, d'acord? Fa un temps hi va haver aquesta notícia dels llibres de text, va ser una notícia que va ocupar molt d'espai, perquè hi va haver una promesa electoral que hi hauria llibres de text gratis que al final no es va complir. I per tant, això va generar molta expectativa i també molt de mal humor, perquè una promesa que es havia fet electoral, que a vegades aquestes coses passen amb els polítics, que es fan promeses a les campanyes i després no es compleixen, d'acord? Un cop va passar això, ara, el que analitzem és que és molt millor el programa de reutilització dels llibres de text, que moltes AMPAs ja l'estan fent, perquè d'una banda ajuda a reciclar i a reutilitzar el material, i de l'altra és més just perquè d'alguna manera la capacitat per fer front a les despeses dels llibres de les famílies no és la mateixa per tothom, no tothom està en la mateixa situació econòmica i per tant les ajudes que es donen tampoc tenen per què ser exactament les mateixes, no? I en canvi aquest del programa dels llibres de text, de la reutilització, sembla més just. Saps a què em refereixo? Que on vull dir de la reutilització? No sé si a la teva escola ho feu, d'acord? El que sí que hi haurà és més suport pel tema de la reutilització dels llibres de text. Però la idea aquesta de llibres gratuïts, tal com es havia plantejat fa uns anys en la campanya electoral abans del darrer mandat, no. Ha quedat clar, que sí. Òscar, doncs passem ara al Marc Fàbrega, si pots posar de peu, sisplau, Marc, que el Marc és de 6è de l'Escola Arrels Esperança, Endavant. Quines són les coses que li preocupen més a la nostra ciutat i per què? Quines mesures es prenen per tal de millorar-les? Em preocupen les coses que tenen a veure amb la desigualtat, tot el que és desigualtat, perquè entenem que tothom té igualtat de drets com a persones, siguem com siguem, d'on siguem i visquem on visquem, tots tenim els mateixos drets. Però la realitat després, a l'hora de viure i de funcionar, resulta que no passa això, hi ha desigualtats. Llavors tot el que té a veure amb la desigualtat em preocupa. Tant, no m'agrada que hi hagi ni privilegis ni discriminacions, que no hi hagin favoritismes, que no hi hagin tractes de favor, ni que hi hagi persones que estiguin passant-ho molt malament, com ara les conseqüències de la crisi, que són molt greus i que moltíssimes famílies, de fet tothom les està patint, però clar, hi ha famílies que les pateixen d'una manera molt més aguda perquè es troben amb un tema de pobresa, de dificultats greus per funcionar amb la normalitat, de viure en un habitatge digne, de tenir els diners suficients, els recursos suficients per poder portar una vida correcta i digna per la família i els fills i per tothom. Per tant, tot el que té a veure amb la desigualtat, que també té a veure amb coses que heu tret vosaltres aquí, com que una persona que té
un problema de mobilitat o de ceguera o de sentir i d'oïda, qualsevol problema que això el posi també en situació de discriminació o, doncs, podríem posar la gent gran, la gent malalta. Què puc fer? Què puc fer? Què podem fer des de l'Ajuntament? Hi ha coses que podem fer i coses que no, però l'Ajuntament és l'administració més propera, és la primera, no? Llavors sí que podem fer, i de fet estem fent ja moltes coses en relació a que les persones que estan patint més desigualtats comencin a patir-ne menys, no? I en aquest sentit ens hem compromès molt amb el tema de l'habitatge, amb que no hi hagi el que se'n diu pobresa energètica, que és persones que si no poden pagar les factures dels subministraments, del gas, l'aigua i la llum els hi tallen, i això és gravíssim, no? Perquè un ha de poder dutxar-se, ha de poder tenir llum a casa al vespre per fer els deures, no? Per tot, per viure necessitem l'energia a les llars, i llavors ara estem en un programa d'emergència energètica perquè no passi això, ajudant a que ningú es quedi sense casa. En tots aquests aspectes estem treballant per ajudar-ho. No tenim solucions ràpides, però sí que estem aconseguint algunes millores. Moltes gràcies, Marc. I anem a la companya, que està aquí al costat del Marc, que és l'Alba, l'Alba González. Tu ets a 6è, oi?, de l'Escola Arrels Blanquerna. Doncs endavant, Alba. Aquest any es farà el concert dels 40 principals? Mira. Encara no ho hem decidit, perquè hi ha coses que, sobretot ara hem de preparar tota la programació de les festes de maig, és una cosa que es comença a preparar ara. Normalment les coses s'han de preparar molt de temps. Abans parlàvem de l'arbre i del pessebre, doncs tot això ho vam haver de començar a pensar i a decidir el juliol, perquè, clar, es necessita molt de temps per contractar les coses, per preparar i que es puguin fer. Llavors, en aquest cas, també ara es comença a treballar amb la programació de les festes de maig i és en aquest sentit que es prendrà decisions sobre el concert que tu demanes, i dir-vos que també amb això i amb altres coses nosaltres hem apostat molt per la participació, que vol dir que no tot ho decidim els que estem aquí governant només amb les nostres idees, sinó que n'escoltem molt a les propostes que arriben i escoltem comissions, en aquest cas comissions de festes, comissions de consells de districte, que hi ha molta gent que debat i opina sobre temes i que és interessant que d'això, si vosaltres, per exemple, no sé, si fas la pregunta perquè és una cosa que us agrada molt i creieu que s'ha de fer, doncs està bé que també ho feu arribar, perquè des de la Regidoria de Cultura, que està dins de Badalona Educadora, es pugui valorar. Doncs anem cap aquí, alcaldessa, perquè aquí tenim el Carlos, que està cap aquí, sisplau, alcaldessa, així, si us podem veure una miqueta tots. Endavant, Carlos, com vulguis. D'on ets, per cert, perquè no t'ho he presentat, tu ets de 6è del Col·legi Mare de Déu de l'Assumpció, que sí? Doncs endavant, Carlos. Trobem que el nostre barri està més descuidat que la zona del centre. Només poden arbres, per què? Mira, aquesta també és una cosa que és interessant de parlar-la, molt... Com cadascú, no sé quin és el teu barri. Sant Jaume, el barri de Salut, que són els barris que els tenim més a prop. Molt bé. Doncs normalment tothom en el barri que viu diu el meu barri està més descuidat que els altres, no? Perquè, clar, tots mirem, i jo també puc dir del meu, no? Sempre ens sembla que el nostre barri, com que potser està més brut o potser no s'hi fan prou coses. En principi, el contracte que tenim a l'Ajuntament amb l'empresa que neteja la ciutat és per tota la ciutat i hi ha un tracte molt igualitari en relació que es passi per tots els carrers, que es faci tot el que s'ha de fer. Sí que us he de dir que una cosa que ens hem trobat i que ens ha sorprès molt
és que una cosa tan important com la neteja, i que ho fa una empresa, que no ho fem directament des de l'Ajuntament, sinó que ho fa una empresa que tenim contractada, que és una cosa que val molts diners, no té inspectors, o sigui, el propi Ajuntament no havia destinat inspectors per controlar que es compleixi tot el que està estipulat. I amb això ens hi hem posat, perquè també ho hem vist, i jo soc la primera com a veïna, que veiem coses que ens sembla que potser no s'estan complint correctament de que es faci com s'ha de fer. Llavors, això pel que fa a la neteja. Pel que fa al tema dels arbres, ara s'ha fet perquè de vegades això s'hauria de fer cada any, sembla que no s'havia fet quan tocava, i tenim moltes queixes perquè hi ha arbres que estan molt a prop de les façanes, dels pisos, i potser no sé si vosaltres us hi heu trobat, que les branques fins i tot de vegades entren cap al balcó, cap a la finestra, i s'ha hagut de fer una actuació d'urgència perquè hi havia moltes queixes amb relació a això. Llavors, potser en aquest moment esteu veient que us toca ara a vosaltres. La ciutat és molt gran, i en principi la responsabilitat nostra és que tothom, parlava abans de les desigualtats, doncs que no hi hagi desigualtats, que visqui on visqui un veí o una veïna, se senti que té igual de tracte i que el seu barri, el seu carrer, està rebent els mateixos serveis que la resta de la ciutat. Al costat del Carros està la Sigrid, Sigrid Saló. Tu ets de 6è, oi, de l'Escola Garbí Pere Vergés. Endavant, Sigrid. Quines idees de futur té per la ciutat? Ui, pensi que hi ha més gent, que hem de fer més preguntes, perquè aquí podríem començar, no? Les 3 o 4 principals. Tindrem unes quantes, Unes quantes, sí. Una idea és que des d'un punt de vista com a ciutat, urbanísticament sabeu què vol dir tot el que té a veure amb els edificis i amb els carrers, que sigui una ciutat més cohesionada, que vol dir que tots els barris i el centre de la ciutat i tots els barris i tots els espais de la ciutat estiguin més ben connectats. Sabeu que tenim una autopista, aquesta autopista la vam fer en època de la dictadura, en l'època franquista, i va ser una autopista molt agressiva perquè la van construir pel mig. O sigui, la ciutat ja existia, van construir aquesta autopista sense tenir en compte que tallaven molts barris, moltes cases, van haver de tirar a terra moltes cases per fer-la, moltes masies que hi havia llavors. I aquesta autopista és com una barrera que fa molt difícil de vegades, fixeu-vos que només té alguns túnels, algun pont, però és com una barrera. Llavors, una de les idees que tinc i que comparteixo amb el govern que encapçalo és que la ciutat ha de poder superar aquesta barrera de l'autopista. Hi hauria un tema ideal que seria soterrar-la, és molt difícil fer-ho tota, potser algun tram, però si més no, el que es diu permeabilitzar-la, que vol dir que hi hagin els laterals i més punts per creuar-la, que connectin els barris. Aquesta és una idea. L'altra és que sigui una ciutat molt més pròspera, que generi molt més de llocs de treball i que hi hagi molt més interès. Pensem que és una ciutat que té molts tresors, moltes coses bones i que molta gent encara no ho sap. Molta gent només es fixa en Badalona amb les coses dolentes. Hem après durant molt de temps a fixar-nos en el dolent i en canvi no hem vist que tenim coses molt, molt bones. Tan bones que fins i tot podem atraure turisme, un turisme no massiu com en ciutats, no cal que vinguin aquí grans allaus de turistes, però sí que molts dels turistes, per exemple, que van a Barcelona, podrien incloure en la seva ruta venir a visitar coses de Badalona. I també tenim molts elements, la serralada, la muntanya, que és on em sembla que la coneixeu, l'escola està a la part alta de la ciutat. Tenim també un espai natural molt gran, que encara hi podem fer moltes coses. Per tant, si ho he de resumir, diria que la ciutat que voldria per Badalona és que fos més justa, més inclusiva, més democràtica, que fos una ciutat habitable, que tothom hi visqués bé, amb menys desigualtats, i que fos pròspera, amb més llocs de treball i sostenible ecològicament,
una ciutat que millorés molt en relació al medi ambient. Això de l'autopista també ens ho apuntem, com a notícia s'ha de destacar perquè és un dels projectes que ha citat. Sí. Doncs anem ara cap aquí, cap a aquest cantó, el Javier Molina, que és de 6è. De quina escola és tu, Javier? De la Margarida Girú. Margarida Xirgo, perfecte, doncs endavant. Per què el barri de Sant Roc està tan abandonat? A veure, enllaço una mica amb la pregunta que hem fet abans. Sí que és cert que hi ha barris que, i en aquest és un d'ells, que per sort ja s'estan prenent mesures, ja fa temps, sobretot amb el tema de l'habitatge. Hi ha barris que són molt vells, que fa anys que es van construir, i que es van construir molt a correcuita i malament, d'acord? Ens situem en la mateixa època que parlàvem de l'autopista. Hi va haver uns plans que es van dur a l'Estat en què es construïen barris en molt poc temps i es feien pisos molt petits per inquibir-hi persones que potser en aquell moment estaven vivint en altres zones, sobretot de Barcelona, d'acord? No sé si heu sentit a parlar del barraquisme, si l'heu treballat a l'escola alguna vegada, el tema del barraquisme, persones que vivien en aquell moment en cases petitones d'autoconstrucció, que es podien sentir-se barraques, d'acord? I que es van construir aquests barris amb una qualitat dels edificis molt dolenta, uns pisos molt petits, i amb un espai, l'espai que acompanya els pisos, tampoc no molt pensat. Ara ens hi mirem més. Ara quan pensem els habitatges, es pensa, volem que les ciutats siguin amables, que tinguin parcs perquè els nens puguin jugar, que hi hagi unes voreres ben amples perquè es pugui passar i que no hagis d'anar en perill amb els cotxes, i tot això. I en aquest cas, això no es va fer així, parlem de fa molts anys. Ja s'ha començat a fer de tirar blocs de pisos sencers a terra perquè se n'han fet de nous molt millors, molt més bonics, molt més agradables i a més també és un barri que hi ha molta gent de pas, de vegades quan els habitatges són així més senzills també vol dir que són molt econòmics o fins i tot estan buits i per tant hi ha moltes ocupacions, per tant hi ha molt de moviment de persones que van i venen i el fet que no sigui un veïnatge establert també fa que de vegades les seves relacions amb l'entorn no siguin tot el correctes que haurien de ser en relació a la convivència amb el veïnat. Però tot això s'hi està treballant molt. Entesos, doncs anem ara aquí amb el senyor Simón. Dic el senyor perquè és el més gran de tots. Com a mínim és l'únic que és d'ESO, oi, Simón? Sí. Tu ets de primer d'ESO, de quina escola ets? De la Lletània. De la Lletània, perfecte, però em sembla que abans estaves en una altra escola, que sí, bueno, hi ha una història una mica llarga. Però ell és, a més, el representant del Consell dels Infants de Badalona al Consell Nacional dels Infants i Adolescents de Catalunya, oi, Simón? Sí. Doncs mira, abans que li facis la pregunta a l'alcaldessa, jo et vull fer una pregunta a tu, ja que ets un senyor amb un càrrec d'importància. Quina feina feu al Consell dels Infants Nacional dels Infants i Adolescents de Catalunya? En el Consell de Catalunya fem com en el Consell de Badalona, però... Posa el micro una mica cap a tu, sí. Però els nens representen a les seves ciutats i cada una de les ciutats dona propostes per poder millorar Catalunya. I vosaltres, per exemple, de records, quina proposta has fet tu des de Badalona? Encara no estem treballant això, sinó que hem fet diferents grups de treball per millorar coses del nostre Consell per després poder treballar les idees. El que sigui, el que pugui sortir, no? Com per exemple aquí ha sortit el de Badalona, el tema de les persones amb diferents capacitats, oi? Pues el que sigui ho decidireu a nivell català. Molt bé, Simón, perdona aquest interrogatori. Endavant, quan vulguis, a l'alcaldessa. Quines mesures es pensen prendre per millorar les condicions dels més desfavorits a la nostra ciutat? Mesures concretes, doncs, per exemple, algunes subvencions. Ara just vam aprovar ahir en el ple els impostos, el tema de les ordenances fiscals i que tenen a veure amb què es paga, què paguen les persones que viuen a Badalona
diferents impostos que es paguen i doncs, hi haurà unes subvencions perquè aquestes persones puguin acollir-se a rebaixes en aquests preus públics que s'han de pagar. Després, aquest tema que he comentat abans de les ajudes per la pobresa, el que se'n diu la pobresa energètica, tot el programa per l'habitatge, l'altre dia hi va haver Consell de l'Habitatge, el fet de fer més habitatge protegit. Habitatge protegit vol dir que es posa a la venda amb un preu molt baix perquè hi puguin accedir persones que tenen menys recursos i també amb lloguers socials. Estem treballant molt sobre els habitatges buits, que hi ha molts habitatges buits perquè puguin ser llogats amb un preu molt econòmic perquè les famílies que tenen menys recursos puguin fer-ho. Després, augmentant la subvenció pel tema que ha preguntat l'Òscar dels llibres, augmentant la subvenció al programa de reutilització de llibres, de socialització de llibres que es fan a les escoles i tota una sèrie de mesures des del que se'n diu reforçant el que són els serveis socials, que són, diguem, des de l'Ajuntament hi ha dues maneres de fer les coses, d'acord? Unes són universals per tothom, vol dir que hem de millorar per tothom, que qualsevol ciutadà i ciutadana, qualsevol família, té dret i pot accedir a una sèrie de coses. I d'altres, que és programes específics, serveis específics per atendre persones concretes que estan tenint un problema, que necessiten ajuda especial per algun tema. I en aquest sentit també un reforç del que són els serveis socials, que són aquests serveis, aquestes persones, aquests professionals que estan per tot Badalona, a diferents espais, a cada districte hi ha un equip que atenen directament, personalment a les famílies per ajudar-les a trobar solucions als seus problemes de pobresa. Joseba, moltes gràcies. Tornem cap aquí, alcaldessa, perquè hi ha una pregunta a la Nadine, sisplau, si pots agafar el micro, que te'l passa la companya Sigrid. La Nadine té una pregunta que és com a alcaldessa, però jo crec que interessa també com a regidora de districte, perquè hi ha regidories de districte, sabeu que hi ha els barris o alguns barris de Badalona tenen una persona, un regidor, que una mica vetlla més per aquests barris. Doncs l'alcaldessa, per ser alcaldessa, està en els barris, crec, si no recordo malament, de Llefià i la Salut, oi? I crec que té una pregunta de Llefià, si no m'equivoco, oi, Nadine? Tens alguna proposta interessant per fer a Llefià? Sí, propostes en tinc moltes, però sobretot la primera i més important és la que ja l'hem començat a fer, que és recuperar el Consell d'Entitats del Districte perquè tothom pugui dir propostes i que junts puguem decidir coses a fer. A nivell econòmic, la ciutat té un pressupost ordinari, que és el pressupost que tots els diners es destinen, els diners que s'ha de gastar cada any l'Ajuntament, per exemple, pel tema de la neteja o pel personal, per pagar els treballadors de l'Ajuntament, per coses que s'han de fer cada any, i després hi ha el que és el pressupost d'inversions, que és per decidir amb aquells diners què es fa, i en el districte haurem de decidir què és més important. Tenim moltes coses, moltes necessitats damunt la taula, i hi ha d'una banda el tema de la mobilitat, de com accedir, perquè és un barri que, com molts altres barris de la ciutat, està en una part que és muntanya, i per tant la gent gran que va amb el cartó de la compra, o la gent que va amb cadira de rodes, o les persones que porten un cotxet de criatura, els hi costa arribar, hi ha carrers que fan molta pujada o que fins i tot tenen escales. Aquest és un tema que s'ha plantejat com un dels importants. També s'ha plantejat com un tema molt important reformar la plaça Trafalgar, que és una plaça molt important però que té unes mancances també d'accessibilitat i falten locals. Per tant, tenim molts projectes damunt la taula que tenen a veure amb fer millor l'urbanisme del barri, que és un barri, Llefià, és molt interessant la pregunta perquè no sé si ho sabeu, Llefià és el barri més dens. És un barri que té molta població però que està tota en un espai petit. I de tot Badalona, tant Llefià com la Salut concentren la densitat més alta de la ciutat, a part de també el nombre més alt d'habitants d'aquella zona.
I, per tant, s'han de trobar solucions a molts problemes. Per exemple, un que m'agradarà molt que vosaltres us impliqueu, perquè és un problema no només d'aquest barri, sinó de tota la ciutat, i us el poso com a repte, que és com fer compatible les necessitats que teniu vosaltres a l'estiu, de sortir a jugar fins molt tard, perquè fa molta calor, i us agrada jugar als parcs fins molt tard, i la gent que viu molt a prop, amb les seves finestres molt a prop d'aquests parcs, que vol dormir, ja que us heu trobat més d'un cop que us surt algú a cridar, no? Doncs aquesta persona que us surt a cridar dient que esteu molestant, truca a la Guàrdia Urbana i em truquen a mi, dient estem enfadats, doncs un problema com aquest també l'hem de solucionar, hem de trobar idees imaginatives de com fer que vosaltres pugueu seguir jugant de nit, pugueu jugant fins a unes hores raonables, perquè tampoc hem d'anar a dormir excessivament tard, però que pugueu seguir jugant a l'espai públic sense que això porti problemes de convivència amb la gent. Jo crec que s'ho estan apuntant ja. Per S'ho han apuntat ja per pensar-hi en el Consell dels Infants. Part dels temes que teniu per tractar. I sap una cosa, alcaldessa i nens i nenes? Hem acabat. És que sí, se'ns ha arribat ja al final de l'hora. Una cosa breu, sisplau. Perquè una altra cosa que estem també discutint a nivell de tota la ciutat és la seguretat, que també és una de les coses que genera més queixes o més inquietud. Ell també, el Pau, quan ha preguntat el tema del terrorisme, el terrorisme internacional també l'ha posat damunt la taula, la por, dins insegurs, la necessitat de la seguretat, i estem fent unes taules de debat perquè diferents sectors pensin com creuen que hauria de ser la seguretat a la ciutat de Badalona. I farem unes jornades a finals de gener que parlarem d'això. I m'agradaria molt també, encara que sé que crec que no ho podreu parlar abans d'aquestes jornades, però ho podríeu fer després, que vosaltres també, m'agradaria saber el punt de vista dels infants de Badalona sobre els temes de la seguretat i del funcionament de com la ciutat, el servei públic que té de seguretat, que és la Guàrdia Urbana, doncs també com relacionar-vos, com millorar i tot això. Això reflexionar-ho, la seguretat. Posat deures, Això anava a dir, posat deure. Bueno, és que l'alcaldessa va ser mestra. O és mestra, perquè un quan és mestre ho és sempre. Alcaldessa, moltíssimes gràcies. I vosaltres, nens i nenes del Consell dels Infants de Badalona, moltíssimes gràcies, que us vagi molt bé i que us portin moltes coses, qui sigui, els Reis, el Cagatió, moltes coses i molta felicitat, sobretot. Que vagi molt bé. Núria, vosaltres també, que vagi molt bé aquest any que ve, que porti moltes coses i, com deia l'alcaldessa, doncs això, que l'any que ve sigui un any bo, no?, per tothom. I tots el construïm més just. Molt bé. Bones festes. Bones festes, moltíssimes gràcies, bona nit.